Capítol 6è. Lamentació que feu lo rei. Si a Déu plasent pot ésser que jo més que vivem miserable sia envergonyit, vinga la mort sobre mi, qui és lo darrer remei de tots los mals. Car a mi creixen infinits sospirs, tants de tals, que si virtut no em resistís, abreujaria los dies meus. O de mi desventurat rei, que tot lo món mos dans a pietat mouen, i tan pocs advocats en ma justa causa trobe. O rei sobirà de glòria, si la passió e poc saber vivament les mies fatigues a dir no em donen lloc. Supleix tu, senyor, los defectes de la mia ignorància. Puix tan amable a clar camí, te mostra la mira justícia. E no vulles, senyor, per la tua pietat e misericòrdia, que aquest teu poble cristià, encara que sia gran pecador, no permeta la tua clemència que sia afligit per l'amorisme, mas conserva'l e defen-lo, e sia reduït al teu sant servei, perquè et puga servir e donar llaor e glòria. Car en tal punt estic com lo treballat mariner, que fallint-li aquell port a on esperança de repòs presumia, per sort recorre que tu, sacratíssima mare d'aquell Déu Jesús, que em vulles per la tua pietat e misericòrdia, socórrer e ajudar. He de lliure'm d'aquesta gran impressió en la qual s'ho posat, a fi que en lo meu regne sia glorificat lo sant nom del teu gloriós fill. E estant l'afligit rei en aquestes lamentacions, posar lo cap sobre lo llit, e donar-hi de parer que ves entrar per la porta del retret una bellíssima donzella, vestida de domàs blanc, amb un petit infant en los seus braços. E moltes altres donzelles venien a pres d'ella cantant totes lo Magnificat. Com fon acabat de dir, la senyora d'elles s'acostà de vers lo rei e posà-li la mà sobre lo cap e dís-li semblants paraules. No dubtes, rei, en res. Hages bona confiança que lo fill i la mare t'ajudaran en aquesta gran tribulació en què posat estàs. I lo primer home que veuràs amb llonga barba, que et demanarà per amor de Déu caritat, besa-li en la boca en senyal de pau, i prega'l graciosament que deixe l'hàbit que porta, i fes-lo capità de tota la gent. L'adolorit rei se despertà i no veu res. Estigué admirat del somni que fet havia, i pensà molt en aquell, recordant-li tot lo que vist havia. Eixqué fora del retret, e foren allí tots los majors cavallers qui digueren al rei. Senyor, tots los moros se són atendats davant la ciutat. Lo rei feu molt bon esforç, en la millor manera que pogué, e feu molt ben guardar aquella nit la ciutat. Lo matí següent, lo conte ermità era pujat en l'alta muntanya per acollir herbes, per a sustentació de sa vida, e veu la gran morisma que corrien tota la terra. Desemparà la sua deserta habitació e recollís dins la ciutat, la qual trobà molt adolorida. Lo pobre de vell, que molts dies eren passats que no havia menjat sinó herbes, veu la ciutat molt atribulada. Anassen al castell per demanar a la contessa li plagués donar caritat. Com fong dins lo castell, veu lo rei qui ixia d'oir missa, e veent-lo molt prop de si, agenollàs davant ell e suplicà'l que per reverència de Déu li volgués dar caritat. E lo rei, recordant-li lo somni, ajudà'l a llevar, e besà-li en la boca e pres-lo per la mà, e més-lo dins en una cambra. E asseguts, lo rei feu principi a semblants paraules.